Castelló. Hem coordinat una taula redona, trobada, col·loqui amb una sèrie d'espais d'art a l'interior de la província de Castelló per a parlar de la influència que aquests espais tenen en el seu entorn rural. I vull agrair a tots els presents per haver acceptat la invitació. Moltes gràcies per vindre. De seguida donaré la paraula a Rafa Tormo, que farà la moderació de la taula, però abans volia donar-li la paraula perquè ens dirà unes paraules avançant la Perdón, com dia poco, perdoneu per este canvi, però jo crec que molt millor que dins que fora en la zona en la que fia, i a més hi ha recomanacions avui que a partir de les 12 del migdia s'intenta no estar a l'aire lliure o que s'estiga a les ombres. Jo crec que guanyem un poc en comoditat. Jo crec que la gent ens ha canviat un poc a nosaltres per la platja o per les terrasses, però jo crec que, com dia Juanjo, per a la Diputació de Castelló era que és important la celebració del Dia Internacional dels Museus. Sabeu que ens hem ajuntat, va començar una iniciativa en l'Institut Valencià de Cultura, en l'Ajuntament de Castelló i la Diputació, que després hem anat obrint a altres museus arreu de la província. En aquest cas, per exemple, en Malpas també forma part des del primer any d'esta iniciativa. I quan els gestors de l'Espai Cultural de les Aules van posar damunt de la taula poder fer una activitat com la que avui anem a fer, de conèixer altres realitats, com afecten els museus o com afecten el dia a dia de la ciutadania de les pobles els museus a poblacions de la nostra província. Museus consolidats com pot ser el Malpa, que estem d'aniversari, però també altres espais que creiem convenient conèixer-los i apropar-los a la gent. També tenim la sort que com tota la jornada es va a gravar, després per les xarxes socials podrem transmitir-la. Donar moltes gràcies per vindre, per acompanyar-nos, a tots vosaltres també per vindre a acompanyar-nos i estem segurs que aprendrem moltes coses que podrem al final en aquestes sinergies contribuir a millorar l'activitat cultural a la nostra província. Gràcies. Res, i d'això, agrair a Juanjo i a la Diputació per fer possible una mica això, també a vosaltres per haver vingut i tal. D'alguna manera, a mi m'agradaria, abans de començar un poc a presentar els projectes de cada un sobre el bloc representants així, sí que centrar una mica igual el que és la proposta en la que se'ns convoca així. D'alguna manera, jo vaig estar pensant quines podrien ser les preguntes adequades per a llançar, per d'alguna manera veure de quina manera nosaltres podríem començar a respondre a aquesta interpel·lació que se'ns fa per part d'un àmbit com és el que parteix per a repensar de quina manera aquests espais, amb la seva diversitat, poden generar algun tipus de xarxa que pot donar resposta a una necessitat. Fa un moment de prenent una cervesa estàvem parlant que de quina manera la societat veu allò que fem com una necessitat. De quina manera la societat castellonenca a nivell territorial, no solament a nivell de la capital, té la necessitat de tindre aquests espais per a relacionar-se i repensar-se dins de l'àmbit de lo social. Està clar que l'art contemporani durant molt de temps ha sigut un element en el que normalment s'ha posat en entredit per ser una qüestió excessivament banal. Normalment a la societat el que rep quan se parla d'art contemporani és que si una obra ha costat uns milions, si una obra ha sigut escandalosa o, en alguns casos, si alguna obra, que és el menor, ha tingut una relació directa o indirecta amb el que és el tramat social, que és el menor. Està clar que els temps van canviant, les institucions, en aquest cas, per el meu parer, es falta autocrítica, es falta una resposta a l'hora de repensar el que és el model real per a donar
una resposta a unes necessitats, perquè quan parlem d'art contemporani o quan parlem d'expressió artística, és algo que normalment s'assumeix que solament són els artistes els que estem tinguem el patrimoni de repensar-nos des d'eixa vessant. Jo crec que això ja hauria de ser una qüestió a preguntar-se. Realment una societat necessita solament dels artistes per a repensar-se a nivell de crítica o de pensament visual o d'expressió comunicacional, o ja la societat de per se ja està fent això. D'alguna manera la societat no està fent ja, no està donant respostes de com se pensa, de com se veu, de quina manera articula les preguntes adequades i les respostes a aquestes necessitats com a societat. Jo crec que des de fa molt de temps a la pràctica artística ja ha mostrat que d'alguna manera pensar que l'artista està dalt d'una piràmide com un element que és el que té la possibilitat de representar socialment un estat, un moment històric o una situació contextual, jo crec que això ja fa molt de temps que ja no va. I això no vol dir que els artistes no tinguem un posicionament dins d'una societat. Això l'únic que vol dir és que els paràmetres des dels que pensem en l'ordre de la configuració social han variat. Fa no res, jo encara recorde que una parella homosexual no es podia casar. A les dades ja pot ser. Fa no res, per exemple, que un col·lectiu pugui administrar tot el que és la memòria patrimonial d'un poble xubutiu, això no passava, a les dades no passa. Tal vegada les figures que l'administració en aquest cas té per a oferir de cara a la societat, potser són les que estan caduques. Jo crec que per espais no tinguem queixa, perquè espais n'hi ha un muntó. Les estructures que rodegen el que és l'àmbit de la pràctica artística n'hi ha moltes que haurien d'haver-ne més, però potser des d'un altre model a l'hora d'estructurar. A mi m'agrada molt, per exemple, l'elecció que ha fet Juanjo, va fer l'elecció dels que estem així, ha sigut Juanjo el que ha elegit, però jo crec que està ben feta l'elecció perquè d'alguna manera parla d'un museu categoritzat des d'una col·lecció privada que s'institucionalitza i passa a formar part de lo que és la realitat consubstancial d'un poble com ell i la fa més. Podríem preguntar-nos, i per què no la meua? I per què la d'ell? Què legitima que una col·lecció sigui vulnerable i una altra no? Això podria ser una pregunta, que la deixa ell per a després. Podríem també, per exemple, el projecte de Collblanc. És un projecte molt personal d'una persona que està depositant el seu patrimoni, que ha fet un gran esforç, que ell ve d'un altre àmbit que no és directament l'específic de la pràctica artística, sinó ve d'un món empresarial i la seva relació amb la pràctica artística ha fet que hagi creat aquest espai en el que d'alguna manera pugui passar una altra cosa. Però de vegades, no sé per què, però jo tinc la sensació de que és un model, a mi me pareix molt bé el que existeix ja, però per problematitzar, no? No és que vull confrontar i posar en dubte solament, sinó perquè crec que és un punt de rang per a parlar de tot això, el fet que un espai com Collblanc és un espai que se vol relacionar amb una estructura formada ja, galeristes, fires d'art, museus d'art contemporani, des d'un àmbit molt xubutiu que es cuia, des d'un entorn social i específic molt concret que de vegades li costa dialogar en el seu entorn. Sí que se pot relacionar, o sembla que els paràmetres des que està formulat són uns paràmetres internacionals, vinculats a les pràctiques artístiques més globals, però potser no s'ha relacionat en el context directament. Jo crec que potser també és una cosa que hauríem de qüestionar-nos, fer un poquet d'autocrítica ahí.
Així que demant, el Marton jo el vaig conèixer fa poquet, té un espai complexe no és una qüestió negativa, sinó complexe perquè no té els paràmetres d'un espai blanc, no és un tubo blanc, no? És l'antiga casa Badia de Vilafranca que ella utilitza per a posar-ho a la disposició d'una necessitat social, en la que ella va vinculant projectes que tenen d'alguna manera un vincle social, afectiu, no que és l'entorn i l'ambient. Però que també jo a vegades, el que he conegut, d'alguna manera també segueix articulant les respostes com a una peça, una obra d'arte, otra obra d'arte, otra obra d'arte. O sigui, és com si l'espai d'alguna manera s'hagués adaptat també a aquestes necessitats, baixant el paràmetre en unes qüestions antiques. O sigui, no és un espai blanc, però sense voler també recollir un poc això. M'agradaria també que potser precipitaren també com vol solucionar tot això, o de quina manera ho repensa això Abadia Sede, que és l'espai que ella ha vingut un poquet a representar. I no te coneixia, està molt bé, m'interessa molt i crec que és superxulo que estiga una persona que ve de l'àmbit de la promoció turística que vingui a parlar-nos d'un espai concret que també és una sessió d'un patrimoni d'una persona vinculada al poble de Benassal i fa una sessió i ara l'Ajuntament s'ha de fer càrrec d'aquesta sessió i ja estem per a vendre-la, no? Hem vingut a vendre-la com? Per a donar a conèixer. Per a donar a conèixer. Bé, doncs a mi m'agradaria que m'explicares d'alguna manera com allò que representa el poble assumeix aquest patrimoni i de quina manera el posa en relació, més enllà de la qüestió purament expositiva i museística, a la gent del poble. De quina manera ho relaciones, això? Faig aquestes preguntes més que res perquè estaria molt bé que si esta taula redona o esta conversa es poguera servir per a repensar que som una xarxa, realment estem construint alguna cosa conjuntament o cada un es defèn de la manera possible amb les seues relacions institucionals, amb les seues precarietats. De quina manera podríem eixir des d'aquesta situació actual per a que de vegades la institució, per exemple, a l'hora de prendre, ja sabeu que estem una altra vegada en eleccions, no estaria gens mal que haguera una reunió amb tots els agents que estan a nivell del territori fent algun tipus de dinàmica o pràctica d'aquestes característiques per a repensar el que podria ser una política cultural vinculada a les arts visuals. Existeix això? Això també m'agradaria que me contestares tu. Tu tens, la Diputació en aquest cas, té algun disseny de política concreta que vagi vinculada específicament a lo que és les arts visuals, més enllà de donar suport a exposicions concretes, etc. Ja sé que són un poquet així tacacac, però bueno, la intenció és treure alguna cosa d'ací que ens pugui servir i que realment es pugui millorar no solament com a estructura independent, sinó a l'hora de pensar-nos en comú. Bé, dit això, crec que sí que estaria bé que presentareu un poquet el projecte i a mi sí que m'agradaria, jo sé que ho porteu molt preparat, però a mi sí que m'agradaria que ens presentareu el projecte també des d'aquesta pregunta que us fas, des d'ahir, perquè tothom ja tenim accés al que és el MACBAT, el que és l'Escondí, l'Abadia Sede i el que és la col·lecció a Benassal. A mi m'agradaria un poquet que es començara a llegir així, perquè d'alguna manera anem a precipitar realment que anem a per feina, no? Qui vol començar? Tu mateix? Vale. Sí.
nervioso. No. Molt bé. Soc Joan i vinc en representació de Benassal, de l'Oficina de Turisme, i vaig a parlar sobre la Casa Museu de Fira Pasqual. Bé, primer veurem un poquet com està conformada la col·lecció, després veurem com organitzem les visites o en quins moments podem fer visites, quins són els tipus de visitants que tenim en aquests moments i quin ens agradaria que vinguin avui, no? I finalment les oportunitats que tenim. Molt bé. La col·lecció que oferim a l'Aula Museu a la Casa Museu de Fira Pasqual són, primer de tot, els paisatges de l'Alt Maestrat pintats per Teresa Pasqual, no sé si coneixen, que va ser una pintora del segle XX, nascuda a Torís, València, però que la seva gran producció artística se va fer a Benassal, a la zona de l'Alt Maestrat, sobretot. Ella, sobretot, pintava paisatges, tant urbans com de Benassal, com dels seus voltants. I que capturava aquesta llum. Després també podem trobar alguns quadres d'estudis de quan Teresa estava formant-se a l'Escola d'Arts i Oficis de València, que va ser la primera dona en entrar a l'Escola d'Arts i Oficis de València, que seria posteriorment Belles Arts. Després també trobem fotografies colorejades de Jesús Pasqual, el pare de Teresa. Imaginen, finals del segle X, després del segle XX, és el moment en què la fotografia comença a popularitzar-se i en aquests moments és en blanc i negre. Aleshores, este home, Jesús Pasqual, el que fa és revelar les fotografies i colorejar-les amb pincells, amb aquarel·la. I finalment trobem una altra part de la col·lecció, que són els quadres de Maite Miralles, la filla de Teresa Pasqual, que ella que va viure la creació artística de sa mare, però va tenir l'oportunitat no sols de formar-se, sinó també de viatjar a l'exterior, no? A l'estranger. Molt bé, trobem així, per exemple, les típiques 3 característiques de les obres de Teresa Pasqual, que seria un paisatge urbà de Benassal, pintat a l'aquarel·la, com veiem, captura la llum del poble, la llum del Maestrat. Després, gràcies. Trobem també el que seria el dibuix a tinta d'un paisatge urbà i la creació, diguem, acadèmica de Teresa Pasqual. Continuem. Així podem veure la primera, una dona, que és una fotografia colorejada de Jesús Pasqual, i després 2 obres de Maite Miralles, en el que veiem aquesta característica seva de la caricatura de les persones, dels personatges que veu en els seus viatges, i també la seva obsessió, podríem dir, de certa manera, per els niños, com veurem. Molt bé, les visites que fem al museu sempre són guiades, acompanyades, baix demanda de dimarts a diumenge, en horari d'oficina. És el que oferim, depèn de nosaltres, en certa manera. La duració són uns 90 minuts i els grups fins a 12 perquè els espais són reduïts, aleshores no pot ser molt gran. Els visitants fins a aquest moment, des que s'ha obrit el museu el passat setembre, normalment sempre han sigut habitants de Benassal que han tingut o bé han conegut a Maite o bé a Teresa i per tant tenen aquesta inquietud de conèixer el seu llegat, escolars que venen sobretot de l'Institut de Benassal i bé han vingut pel Març de la Dona, la millor figura que aquestes 2 artistes, i després centres d'estudis d'art que llavors també en un futur. Igual, de la mateixa manera que seria interessant que persones interessades en l'art en un futur anaren venint doncs, conèixer l'art, el feminisme i el missatge. Continuem. Les oportunitats. Creiem que podem crear una gran xarxa amb el Museu d'Art Contemporani de Vilafamés, l'Espai d'Art Contemporani a Castelló, el Centre d'Art Contemporani de les Coves de Vinromà, també el Museu de Vilafranca, després el de la Rocha del Túria,
fer aquesta connexió amb la capital de la regió, igual que l'Institut Eliva. I fins i tot, aprofitant que venen molts catalans a la zona del Maestrat, podríem fer aquest lligam amb el Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Després, creiem que anem a oferir una ruta artística per ajuntar les obres de la Casa Museu de Rita Pasqual amb les obres de José Gonzalo, un escultor aragonès de Rubiros de Mora, però que té moltes obres a Benassal, dins de l'església i també al territori de Salibori. I després una ruta museística en tots els museus del poble que també podríem fer. I així, moltes gràcies per la vostra atenció. Està molt bé, no? Sí. I ja vist que les relacions que busqueu són molt grans, no? Tots els museus més importants de la zona i tot això. No són sempre grans, però també intentarem I això com diàloga per això amb el territori? Quin és el projecte per a diàlogar amb el territori? Perquè està molt bé, com és dona és feminista, no? Com a mínim, donar aquesta visibilitat a les seues obres. Clar, com se va obrir el setembre de l'any passat i hem tingut la pandèmia per mig, hem intentat... I qui dissenya el programa qui ha dissenyat el programa el marc específic per al projecte que l'ha dissenyat? A veure, el museu l'han creat entre l'Ajuntament i la família. N'hi ha, per exemple, gent de l'àmbit de l'art? Sí, perquè la família mateixa, Maite Miralles, que continua vivint, els seus fills estan molt vinculats a l'art. I són de Teatre de Titelles de València, però també creen altres obres. Molt bé. Vale. Una pregunta. Entonces, pasemos las fotos con celular. Yo había pensado para digerirlo que se fueran pasando mientras yo hablaba. Porque te digo para ir si parece. Hola, buenos días. Pues muchísimas gracias a todas las personas que habéis trabajado para que la jornada de hoy se haga realidad. Las autoridades de Castellón, y Les Andes, y a los demás participantes aquí. La verdad que estoy un poco... veo que hay ponentes de muchísimo nivel y creo que yo estoy en el punto de partida que a lo mejor dentro de 15 años vuelvo a otra cosa. Así que muchísimas gracias a todo el mundo y sobre todo, bueno, aquí hay un representante a los propios vecinos de Villafranca de Cid, sin quien esto no habría podido hacerse. Me presento, mi nombre es Ana Bartol de Mayor, soy inglesa, como podéis ver, arraigada en España desde el 95 y en el interior de Castellón desde 2005. Soy socia de la FAC, faltaría más, señor presidente, artista textil y artesana calificada en la Comunidad Valenciana. Y he tenido la gran suerte de topar con un espacio muy especial. Entonces, nuestra casa, porque es nuestra propia casa, en Villafranca, se sitúa en la calle Abadía número 7, de ahí el nombre un poco más cosmopolito de Abadía 7. Y ha sido en su pasado la casa parroquial, es decir, la casa donde vivía el cura, donde despachaba, con lo cual ha sido un espacio que ha formado parte de la vida de muchos, sino todos, muchos de los vecinos de Villafranca. Esto no lo sabíamos cuando nos quedamos la casa hace tan solo 4 años, nos íbamos enterando luego. El gran atractivo de esa casa es, como podéis ver por las fotos, que está en su estado original. Se levantó sobre lo que quedaba de una casita en la misma calle Abadía, que es la primera calle del pueblo. Se levantó lo que hoy se ve en el 1617. Estuvo en manos de la iglesia, luego pasó a manos privadas y luego se quedó un poco entre inquilinos, desinterés y tal. La cuestión es que nunca se ha arreglado. Está en su estado original. Conforme entras en la casa está tal cual. Y nosotros, como somos muy bueno, digo nosotros, mi pareja y yo, realmente soy yo y mi pobre pareja se deja arrastrar. Eso es para otra ponencia, en cuestión social. Entonces, yo soy, en las fotos podéis ver la
instancias, que son muchas. Abrimos al público o compartimos con colaboradores lo que es la planta baja, que originalmente era la zona de pajar, de animales, de leña, y el desván. Y aquí veis, esa es la subida hacia el desván. Y veréis que en cada foto la casa, lo que es la casa en sí, es la obra. Y si encima le llenamos de obras de arte, pues bueno, mejor que mejor. Yo soy partidaria hay un inglés que se llama John Ruskin, que igual os suena. Era un filósofo, un escritor y era un hombre delante de sus tiempos. Él realmente fue el que dio pie a lo que llamamos hoy en día la economía social. John Ruskin, si no lo conocéis, luego va a salir que es ese nombre. Su pensamiento tuvo un gran impacto en gente de la talla de Tolstoy y Gandhi, aunque fuese posterior. Ruskin, entre otras cosas, tenía un gran amor a la arquitectura, pero no en el sentido de levantar obra nueva. No, Ruskin lo que tenía era una pasión para los edificios antiguos. Creía que como estos relojes del gran anuncio en la televisión, no somos dueños de los edificios antiguos, sino que somos los protectores para que se traspasen a generaciones posteriores. Era un gran amante de las huellas del paso del tiempo y los habitantes por los edificios. Y donde mejor que en esa casa, que no se han borrado esos siglos de convivencia de diferentes generaciones, no se han pintado, no se han arreglado. Esa belleza de las huellas del paso del tiempo es realmente lo que le da el gran encanto a nuestra casa, que es Abadía 7, porque, como digo, es la calle Abadía número 7. Y entonces nosotros hemos querido devolver a ese espacio privado lo que ha sido siempre su vocación pública al ser la residencia del cura. Y me gusta pensar que al compartir el espacio con diferentes grupos, con artistas individuales, hacemos arte colectiva, que de paso llamamos Villa Franca del Arte, que es como se me conoce en el pueblo, la chica de Villa Franca del Arte. Y entonces, aparte de compartir ese espacio, que es lo que toca, es una cosa enorme, me gusta pensar ayudar a revitalizar el casco antiguo de Villafranca. Y me gusta sobre todo pensar que a Ruskin le habría gustado lo que estamos haciendo allí. Molt bé. O sigui, que jo puc entendre bé. I quina seria, per exemple, si t'hagués que definir a banda, perquè la veritat és que a mi, per exemple, m'agrada molt la idea de que la historia esa que contabas tú de la clau, la llave que tenían todos los de la calle. Era una historia que era muy bonita y es que d'alguna manera aquest espai s'ha convertit en públic no perquè la seva decisió, sinó perquè ja la gent del carrer ja tenia de per ser la clau de esa casa, perquè guardaven la llenya en casa del rector. Que nunca cambiamos el cerro de la calle. Y es algo muy chulo. Que me costó como buena urbanita que soy, pero fue lo mejor que pudimos hacer. Però crec que és algo que a nivell de concepte de lo que és els espais institucionals crec que és important a l'hora de pensar. O sigui, segurament si aquest espai se tancara, se desarrollara el que sigui, segurament el fet que tothom tinga una clau al carrer segurament tindria més proclama que si hagués sigut un espai tancat amb un discurs artístic superelevat i que ningú hauria tingut la clau. Crec que metafòricament crec que és algo que ens podria de vegades un poquet ajudar. También es cierto que hemos invitado a los propios vecinos a compartir el espacio y cuando lo hicimos por primera vez en el 2019, que luego no se pudo repetir el COVID, pero está pendiente que ya se hará en el 2023, invité a Belén personalmente a los vecinos y trajeron, entre comillas, trastos. Y una vecina me dijo, Ana, después de compartir en tu espacio con esos artistas, yo tenía mi casa llena de trastos, pero resulta que ahora me doy cuenta que mi casa está llena de tesoros. Entonces, mucha gente a través de mi visión han visto su realidad por otros ojos y han compartido. Y es una interacción muy bonita por parte de la vecindad hacia la casa y la casa que atrae gente de dentro y fuera de Villafranca. Y estoy muy orgullosa y contenta de estar allí. Ha sido una suerte muy grande.
sé, estem 5 minuts, vale? jo vos indico si voleu mirar, vale? Pero... ¿Se escuchará el sonido del vídeo o mientras vemos el vídeo? Lo pongo de que... No sé si se escuchará. Es totalmente independiente, no está regido por un orden o por una línea de oferta. Si hay algo que tendría que definir con respecto a este espacio y que me aporta a mí me aporta mucha paz. Mucha paz. Bueno, esto es un poquito la presentación de la Galería Spainibit, que la dirige Mariano Collazos, y que ahora después de la pandemia, pues para ayudarle a difundir, ¿no? y a continuar con este proyecto, pues me nombró a mí como director artístico y de programación de la galería, ¿no? Y estoy ahí echándole una mano. Bueno, la Galería Spainibit está situada en el Mas de Tomás, se encuentra en el término de Culla, es muy interesante, ¿no? Cómo estamos relacionados desde la plana alta hasta la maestral, ¿no? Los que estamos aquí invitados, ¿no? Y como la galería pues está rodeada del espacio del entorno mediterráneo, pues que permite este clima, ¿no? Crear una simbiosis entre las actividades programadas por la galería y las propias producciones artísticas en el medio natural. Espacio donde el tiempo, por supuesto, se para en este mundo globalizado y acelerado, ¿no? Y con ello no queremos dar una visión romántica de este espacio, sino que se convierte en una necesidad y una infraestructura que ofrece, por una parte, la actualidad artística contemporánea al entorno rural, ¿no? Como una acción social a las poblaciones cercanas y también a aquellas personas, ¿no? Que no tienen la posibilidad de disfrutarlo. Y por otro lado también ofrece pues, ese atractivo de naturaleza, silencio y arte contemporáneo a todas aquellas gentes, ¿no? Que salen de la urbe buscando también nuevas experiencias estéticas, sobre todo colaborando alrededor con los espacios que tenemos, pues, Aldea Roqueta, que es un ente rural, o Rural Co, que la han abierto hace poquito y están trabajando con el coworking, donde van muchas gentes a trabajar allí y sobre todo diseñadores, ¿no? Por tanto, la galería se convierte en un lugar único y se convierte en un servicio cultural que repercute también en la comarca, ¿no? Tanto directa como indirectamente, como estaba hablando, ya que presentan sus servicios o repercute a través de las actividades culturales que ofrece el propio espacio y sobre todo pues, sensibilizar también a lo que está ocurriendo en ese entorno como es la propia despoblación. Un espacio que no se convierte solo en un epicentro aislado, sino que es un espacio que necesita del diálogo tanto del entorno y de las gentes de alrededor, que es uno de los trabajos que estamos ahora mismo realizando, ¿no? Por ello, ejemplos son las colaboraciones que realiza la galería, sobre todo con las gentes de las masías de alrededor, ¿no? Y también que acuden a los propios actos que se celebran y prestan su ayuda en dichos eventos. Un espacio donde también se busca el diálogo con diferentes instituciones, tanto para que se conozca la propia galería y traer también desde otros espacios alternativos, por ejemplo, como es la capilla de la Anticasita Alcoy, donde estamos generando diferentes sinergias, ¿no? Transportando exposiciones allí y después traer desde Alcoy, desde el SPY, exposiciones que traeremos a Puebla, incluso artistas, ¿no? Como la artista que acaba de exponer, que se llama Mónica Joven, que la hemos traído desde Alicante, al igual que nuestros artistas de la propia galería, pues van a Alcoy y también difundir esos dos nexos, ¿no? de unión, que es la provincia de Alicante y la provincia de Castilla, ¿no? Y estamos trabajando, pues compartiendo pues, diferentes actividades y empezando también con el intercambio de artistas, como estaba diciendo, ¿no?
Incluso llevamos el espacio también a la internalización, que es un trabajo con diferentes artistas de Europa y Latinoamérica, como ha ocurrido con diferentes residencias, y estamos preparando la siguiente residencia. Por ejemplo, vino un artista que se llamaba Mario Vélez, que es un artista muy importante de Colombia, que vino a hacer una experiencia para hablar sobre la ruralidad del entorno de la galería y que abra estas piezas y que el nombre de Puya está, por ejemplo, exponiéndose en Irlanda, ¿no? Que es una cosa muy importante y de expandir también el propio proyecto. Y ahora estamos hablando, como decía Juan Mejías, que es otro artista que quiere venir a trabajar desde Colombia en la despoblación en el entorno rural y que va a hacer su propia residencia, ¿no? Y es una parte también de internacionalizar la galería, ¿no? Y crear esa experiencia, ¿no? A través del entorno y ver, por tanto, en la galería y también, bueno, eso. Y asimismo estamos trabajando ya también con la residencia de Juan, ¿no? Pues todas estas acciones tienen una labor que queremos acercar el arte al entorno más inmediato y a la población que no tiene la oportunidad, como decía antes, de poder ir a ver la ciudad, ¿no? Que es una acción social y comprometida por parte de este espacio con una idea o una línea que estamos empezando para descentralizar lo que es el arte contemporáneo de las grandes urbes, ¿no? Y tenemos que ser conscientes de que para disfrutar de una cultura de calidad no hay que desplazarse a las grandes ciudades, ¿no? Como tenemos el ejemplo del Museo Vicente Aguilera de Sergi, ¿no? Y que también es necesario, ¿no? Que aprendamos que la calidad no reside solo en el contenedor, sino en el contenido, ¿no? Y que hoy todo puede ser también centro o periferia, ¿no? Y centro y periferia al mismo tiempo, y todo depende del espacio mental y cultural que debemos ocupar en ese propio espacio. Por ejemplo, vamos a cumplir 15 años, estamos preparando una programación que vaya en torno a esas cosas. Por ejemplo, acabamos de celebrar y termino el 7 de mayo, inauguramos con la primera conferencia que se llamaba Arte Contemporáneo en Periferia, donde se invitó a José Luis Pérez Pon, se invitó a Marisol Solanova, se invitó a Irene Ballester, a Silvia Beltrán y estuvimos dialogando sobre las dificultades, ¿no? de esa descentralización de los pueblos y lo importante, ¿no? Que es llevar la cultura a esos y que no solo son las ciudades los centros importantes donde se tiene que vivir estas programaciones, ¿no? Y que después les publicaremos con la nueva línea editorial que hemos abierto desde el año 2009 en Arquitectura y recogeremos todo ese material. Y de quina manera, per exemple, de quina manera o quina és la proposta? Perquè per dir, vale, d'acord, està espai lliure a Cúria, no? És un entorn específic al mig d'un entorn paisatgístic, no? Tu has utilitzat unes paraules claus en el que acabes de fer d'aquesta exposició, no? Però clar, utilitzar un model que d'alguna manera està més vinculat a una manera de representar la pràctica artística, com és, per exemple, una gran ciutat, no? Perquè el model de l'espai en blanc, una galeria en què són espais blancs, que l'espai té aquest component, no? Per exemple, l'espai del que m'estò parlar és el taller, crec que els tallers que té la residència crec que són uns elements superpotents, no? Tu creus que, per exemple, això és el que se pot seguir potenciant per a seguir relacionant-se amb la pràctica artística internacional té que ser des d'aquests paràmetres una altra vegada, o sigui, l'espai en blanc, la relació a nivell internacional amb permís de fires, el món galerístic, perquè no deixem, perquè per exemple el projecte que tu vens a presentar és una galeria que va presentant-se per fires internacionals, no? N'hi ha un poc, a mi confús, no? Perquè al final el col·leccionista està en un altre lloc, que de vegades no és l'àmbit rural, la pràctica artística a la que te refereixes està en un altre lloc, que són les grans ciutats normalment, no són els àmbits rurals. No sé, com acaba això de... Perquè clar, anomenar que jo faig un treball sobre l'àmbit natural o rural, això no vol dir que t'impliques o transformes o te transformes aquesta pràctica, no? Això vol dir simplement que enuncies, no? Enunciar crec que és una pràctica des de l'àmbit artístic que ja no possibilita recórrer molts recorreguts, no? Com acabeu de resoldre això? Perquè no deixa de ser una paradoxa, no? Bueno, la galería actualmente, dentro de este arranque nuevo que estamos llevando, no solo quiere ser una plataforma de
visibilización o difusión del arte, ¿no? Que se queda ahí y ya está, ¿no? Actualmente estamos llevando una programación con las comarcas, que es muy importante, por ejemplo, llevando talleres a diferentes colegios de la comarca y se están acercando lo que es el arte contemporáneo y dialogar con los centros escolares, incluso traer también los centros escolares al propio espacio, ¿no? Y que haya también un diálogo con diferentes ayuntamientos con los que estamos trabajando, para que sí que haya diálogos, haya sinergias. Y después, por otra parte, es muy importante lo de la residencia. Da igual quien venga, quien no venga, ¿no? Pero también el hecho de crear una producción, una simbiosis con la gente del propio entorno, del alrededor, para generar diálogos de cuáles son las necesidades que ellos creen que deberían tener el propio espacio, y a partir de esas residencias, pues generar toda una sinergia, ¿no? Y yo creo que todo eso está, claro, no deja de ser una galería, pues que tiene que... pero que también hay una parte social, ¿no? Que como está como la parte de llevar a los pequeños y dar a conocer el espacio y educarlos, ¿no? Sobre la idea del arte y ver cuáles son las necesidades. Y una de las necesidades, pues es el trabajo que estamos haciendo. Incluso vamos a empezar a realizar talleres, ¿no? Y en el propio espacio, como tú decías, que tiene Mariano un taller que es donde él también trabaja, vamos a empezar a hacer talleres para que la gente también acuda allí al espacio y también para que genere economía en el propio entorno, ¿no? No sé si me resuelto más. No, vale. Jo intento explorar també ampliar solament el que és el discurs propositiu de que quan uno presenta una cosa el que vol és quedar bé, no? Jo el que intento de vegades també és buscar-li un poquet això, ¿no? També Bueno, otro proyecto interesante es el que realizamos, que es donde terminan los silencios, que al final se terminó exponiendo en el centro del Carmen, pero fue un proyecto también muy interesante donde la galería se vinculó con la provincia de Teruel y diferentes pueblos, donde se invitó a artistas, donde fuimos a hacer diálogos con la gente, en este caso que trataba sobre la guerra civil, a hablar con esas personas y generar toda una producción y escucharnos, porque nos atrevía, y cómo el arte también se convierte en una herramienta social, que también es muy importante, y fue un proyecto muy interesante. Bueno, pues con tu idea. Si vamos a enseñar un poquito y después te explique. Bueno, las imágenes están en bucle, o sea que se pueden ir mirando mientras vamos hablando. Bueno, yo en primer lugar, porque estoy encantada de estar con vosotros, contigo, con vosotros, tú, contigo. Porque realmente hay espacios que conozco el Roldán, conozco el espacio Nini, pero los otros dos espacios no los conozco y vamos, eso es lo próximo que tengo que hacer, ¿no? De verdad, qué gusto, ¿no? Pues que estén estos lugares en estos, aquí, ¿no? En Castellón, en nuestro entorno. El caso del Museo de la Farnés, yo digo, el Museo de la Farnés es bastante distinto al vuestro, en el sentido en que, digamos que vosotros habéis estado desde el inicio promocionando, ¿no? Quizá tú te has incorporado un poquito más tarde, pero es un proyecto prácticamente que podemos llamar individuales, ¿no? Yo me encontré en un museo, es completamente distinto el caso. Y me encontré, yo creo que uno de los museos, ahí está precisamente la flecha señalado, de los, bueno, yo creo que casi único. Este año celebramos el 50 aniversario del Museo de la Farnés. Abrieron las puertas el 18 de agosto de hace 50 años, en el 72. Y abrió las puertas merced a este señor que estamos viendo en pantalla, que es Vicente Aguilera Cerny. Y desde entonces, realmente, el Museo del Pueblo pues, ha sido uno y ha sido tiene una relación muy peculiar. Cuando llegó Vicente Aguilera Cerny, aquí está con el entonces alcalde de Villafranés, Vicente Benet, cuando llegó a Villafranés casi por casualidad, se encontró un pueblo que, bueno, quienes hayáis estado ya con ellos, supongo que todos y todas las que estamos aquí, obviamente, es que solo verlo ya es emocionante. Pero se encontró el casco antiguo prácticamente derruido. Entonces logró que una serie de artistas fueran al pueblo, compraran casas, levantaran prácticamente hasta 80 casas que compraron entonces, se restauraron con el buen gusto que os suele acompañar a los artistas, ¿no? Fijaros, fíjate, a mí me ha gustado mucho lo que has dicho de cómo has dejado tu espacio, cómo has dejado como está. Bueno, ellos como lo tenían que habitar también lo recuperaron de una determinada forma, pero yo recuerdo conversaciones con Beatriz Guzmán, por ejemplo, las piedras, esta piedra que no me la tapen,
tanto en esta idea. Bueno, el caso es que el museo que veis ahí condicionó que el casco antiguo, pues, del pueblo se cambiara, se modificara y, bueno, Vicente Aguilera logró que la Diputación, gracias a la Diputación, que le cediera un espacio, un palacio, el Palacio de Italia, y que también en esa colaboración del Ayuntamiento de La Jamés y de la Diputación de Castellón, pues se lograra montar un espacio de arte contemporáneo que es prácticamente único. En estas imágenes que estáis viendo, fijaros que pongo pues, los inicios, las primeras personas que llegaron allí, los primeros artistas que llegaron allí, eran todos prácticamente conocidos de Vicente Aguilera Cerny, que claro, tenía entonces pues, un predicamento pues, fantástico con todos los artistas de su entorno, nacionales e internacionales. Antes estábamos hablando también de una importante representación pues, de artistas franceses. Bueno, ¿qué ha pasado? El museo surgió además con un sentido popular, mirad esta imagen, ¿no? Con un sentido popular muy claro. El museo se llamaba Museo Popular de Arte Contemporáneo. Tuvo una relación muy intensa con el Museo de la Resistencia salvadoreñense. De hecho, somos depositarios, hemos sido depositarios de su colección. Las imágenes que aquí las he escogido a propósito, para que veáis esa relación comprometida también de un museo, comprometida desde el principio con la sociedad. En un momento estamos en el 72, faltaban 3 años todavía para que muriera Franco. Mirad estas imágenes tan significativas. Bueno, para ir abreviando, se creó con artistas que Vicente Aguilera Cerny conocía, muchos de ellos elegidos también en función de su compromiso, y bueno, posteriormente vamos funcionando el Museo de Compra Obra, tiene unos estatutos muy peculiares, que eso podría darnos para muchísimo, pero en cualquier caso, afortunadamente, los artistas quieren tener obras, afortunadamente, en el Museo de la Farnés, porque es el museo suyo, el museo de los artistas también, o sea, forman parte de la comunidad, tienen derecho a un voto, entonces es suyo el museo, y por eso tenemos la suerte de que quieran estar y que muchos coleccionistas también actualmente hayan aportado su colección. Las últimas incorporaciones, recuerdo la última que estuvimos allí, pues han hecho del museo todavía un lugar más vivo en el que nos empeñamos, entre otras cosas, también en reivindicar el trabajo de las mujeres, que en un principio fue muy escaso, y nuestro compromiso feminista está claro. Molt bé. Bueno, pues la veritat és que jo crec que d'alguna manera se veu la diversitat que hi ha a l'hora de plantejar la manera de relacionar-se amb el que són les pràctiques artístiques i de donar una resposta tant institucional com privada com a nivell local, no? Vull dir, vosaltres penseu que d'alguna manera les institucions públiques actuals han respost a aquesta diversitat? Vosaltres penseu que hi ha algun tipus de voluntat a l'hora de donar suport a aquest tipus d'estructures? Per exemple, està molt bé fer totes aquestes coses, no? Però la qüestió econòmica, la qüestió funcional, la qüestió normativa, no? Totes aquestes qüestions, vosaltres penseu que com podríem aprofundir perquè realment aquests models, aquesta diversitat de models puguin ser un reflexe d'una política, ¿no? Bueno, yo creo que es muy importante y que hace falta porque yo creo que no existe, ¿no? Y que no existe, yo creo que es necesario porque muchas veces nos vemos aislados, ¿no? Cada uno desde su sitio. Y yo creo que esto debería ser el comienzo para generar una reunión y también que la Diputación se preocupase a nivel cultural y artístico, sobre todo en las artes visuales, que se preocupase sobre lo que está ocurriendo en su territorio y llamar a esos actores que están trabajando. Spainlibre lleva a cumplir 15 años está trabajando por el entorno rural, por las gentes,
haciendo acción social a través de talleres, incluso llevando el propio nombre de la propia provincia, y lo hemos llevado desde a Colombia, Alemania, ¿no? Y la Diputación nunca se ha preguntado a decir, oye, ¿necesitáis algo? Oye, ¿cómo podemos ayudaros o cómo podemos ayudar a difundir o qué necesitáis para seguir generando diferentes proyectos y que podamos alcanzar, ya que que el entorno, ya que no puede bajar a la ciudad, podamos ayudar a esta gente y distribuir o llevar el arte de estas acciones que estáis haciendo, ¿no? Yo creo que sí que hace falta un poco de trabajo, ¿no? Y que esto fuese el principio para decir, vale, vamos a ver lo que está sucediendo, vamos a estudiar el plan cultural que hay en nuestra provincia, vamos a reunirnos y vamos a ver qué acciones o cómo podemos llevarlo a cabo. A lo mejor sería, oye, una programación a nivel provincial, vamos a ver cómo la podemos llevar para por lo menos dar visibilidad a todo lo que se está haciendo, porque son proyectos muy interesantes y que puede repercutir a toda la sociedad y que muchas veces, pues lo que está ocurriendo, porque yo no me enteraba de Villafranca, incluso tengo esta casa en Villafranca y no sé lo que sucedía, incluso muchas veces también me cuesta yo porque estoy mucho en las redes sociales y veo lo que se va haciendo en el mapa, incluso no conocía tampoco tu espacio. Yo tengo casa en Villafranca, estoy en Puebla, que no está en Ibi, vivo en Castellón y hay una falta de comunicación muy importante y de red, y tenemos que aprender a trabajar en red, ¿no? Estamos en el siglo XXI y es una cosa muy necesaria que necesitamos y que yo creo que desde la Diputación se tiene que plantear y hacer. Estoy de acuerdo contigo que esto de trabajar en redes, que resulta que para muchos artistas nos resulta un poco ajena porque tenemos tendencia a ser muy individuales, es así. Y yo creo que hay gente también que tiene esa gran cosa invisible que se llama competencia, concurrencia, competidores. Yo no entendería esto. Para mí, mientras más, mejor. Sí, ojalá en Villafranca, en el casco antiguo, la gente se contagiara con mi idea y dijera, oye, yo quiero abrir un taller allí, yo quiero abrir... Ojalá se convirtiera mi pequeño proyecto, que es una casa enorme, pero es un pequeño proyecto, ojalá fuera el primer peldaño en una explosión de vitalidad y de revitalizar el casco antiguo, no solamente por mí, porque yo ya me hago mayor y tal, pero le digo para revitalizar el casco antiguo. Y lo que tú dices de construir redes, que nos vayamos por lo menos, aunque sea un apoyo moral, de saber que no eres la única loca con una idea tal que dices, hay otro en Tuya y otro no sé dónde, hay otro en Benasal, pero Tuya, lo vuestro es otro nivel, y tú estás en el Premium League. Pero sí que creo que es muy importante que la gente pierda el temor a la competencia, que cambie su chip, que funcionemos todos, y mientras más, mejor. Sí, mira, te comento, hace unos años la pandemia nos ha cambiado un poco el tiempo, pero hace unos años propusimos desde el museo una SASA, una red de centros de arte contemporáneo del mundo rural, y está, Mariano fue, no sé si tú estuviste, pero en la formación, pero incluso está lo llevó entre comillas adelante, se llevó consellería, y creo que ha sido una apuesta que no se ha logrado configurar, lo tomaron bajo su égida, digamos, creo que debe estar en redes y tal, pero fíjate que desde el Museo de la FAMES se propuso porque consideramos importantísimo que una persona que vaya al Museo de la FAMES tenga otro pueblo cercano para que pueda ver otra cosa y otra cosa y otra cosa. Claro que se suma, cuantos más mejor. Reconozco que yo soy muy nueva en esto, digo que los proyecto en 2019 también es cierto que lo que acabo de comentar podría ser ignorante por mi parte, porque no estoy o no he sabido meterme en contacto con otras personas. Entonces también es cierto que podría ser por falta de iniciativa mía en ese respecto. No, lo que pasa es que esa red que se construyó con tanto ímpetu, pues se quedó ahí. Ahora que estamos en esta reunión podríamos intentar retomarla, porque sí, está creada, pero yo no la oigo. Y cuando no la oyes tú, que estás, algo pasa, ¿no? ¿Tú le has contestado? Sí, bueno, es una pregunta, ¿no? Y bueno, Rosalía, perquè parlem més, de fet, esta setmana molts amics, bueno, jo estava un poc fora d'això. Jo crec que, si pensem, no comentaves com antes, no, en les eleccions,
jo vaig entrar a la Diputació de Castelló fa 3 anys, no coneixent l'abast que tenia l'àrea de cultura, que els que me coneixen bé saben que l'àrea de cultura de la Diputació al final són 8 àrees de la Diputació, vull dir, fa 2 hores estava parlant d'arqueologia i ara estic aquí escoltant-vos a vosaltres perquè pensava que era important vindre a escoltar una realitat diferent que com a administració segurament no ens arriba, i no ens arriba perquè després de 24 anys d'un model volem tindria un altre i una pandèmia que ens ho deixa tot en stand-by, que la pandèmia sí que ha fet que algunes coses en alguns aspectes els havíem pogut millorar, per exemple en el circuit cultural provincial en quant a les arts escèniques, per exemple. Antes se contratava sempre les mateixes companyies per anar als mateixos pobles, se pot dir, i ara fem una convocatòria oberta dotant amb 400.000 euros on els 135 pobles de la província de Castelló poden entrar a sol·licitar les activitats. Això ha sigut ja un canvi. O, per exemple, comprar l'obra d'art. La Diputació de Castelló destinava entre 3.000 i 5.000 euros per a comprar obra d'art, que era l'artista que venia aquí a la Diputació i posava un pressupost i se comprava. Enguany, per segon any, hem fet una compra pública d'obra d'art. L'any passat vam ficar 20.000 euros perquè no sabíem molt bé el que ens anava a presentar la gent i al final van ser 40.000 euros. Enguany la partida ja ha sigut de 40.000 euros. Un problema que també se resoldrà. Jo crec que se van fent passos, però costa molt. I costa molt perquè, aunque la gent pugui pensar que no, per exemple, la Diputació de Castelló no té un termini de cultura. La gestió de l'espai cultural el tinc externalitzat i superbé i hi ha sigut unes persones que en seguida en el seu projecte, quan llegíem el seu projecte, es van presentar diversos projectes, quan llegíem el projecte que Reviu les Aules va proposar, era com en plan de per favor, aquesta gent no la conec de res i estan dient el que jo vull que siga l'espai cultural, que en més o menys èxit som els que som, però que puguem vindre i parlar i que això ens significa que a partir d'ara podem una altra via per a veure com encarem les coses. I sí, queda un any per a eleccions, però queda un any per fer feina. I si queda un any per encarregar alguna cosa, s'encarrega. Sabem que les coses costen, Rosalia, per fi les obres està. Jo crec que les primeres reunions de Rosalia em va demanar per unes obres que ens pensaven que anaven a començar. Les altres 3 vegades a licitacions s'han quedat desertes i a la quarta ja estan les obres en marxa. Vull dir que és un no parar, que sí que sabem que hi ha moltes coses que no arribem i sobretot per això, perquè perquè és així, a les administracions públiques i com a la Diputació no s'ha cregut mai convenient tindre un tècnic de cultura. Hi ha arquitectors, hi ha arqueòlegs, hi ha restauradors, també tindrà que haver les places de tècnics de cultura. I a la província de Castelló podem comptar els pobles que hi ha tècnics de cultura als ajuntaments. Jo crec que a les 2 mans no arribem i això és un problema. I reclamem la plaça, sí, però sempre hi ha places més importants que crear d'un gestor cultural, per exemple, o d'un tècnic de cultura. Yo creo que, por ejemplo, ¿Puedo hacer un inciso acerca de eso de no enterarnos de lo que tenemos al lado? Pues aquí en la sala tengo el ejemplo perfecto de lo que estamos comentando. Porque resulta que Javier se dijo, Javier, por favor, cuénteles, porque Javier es hijo de Villafranca de aquí. Cuénteles a la sala, por favor, cómo te enteraste de lo que estoy haciendo yo en mi casa en Villafranca. És veritat, o sigui, jo visc a Vilafranca i porto vivint sempre allí i he eixit ara per estudiar Belles Arts i estic fent un màster de gestió cultural. Bueno, pues està en el grau, està estudiant... En la Politécnica? Sí, en la Politécnica i és això que entres al mail de la universitat que ahí te trobes sempre de tot. I un dia trobo un mail que fica no sé què, Vilafranca del Arte, com una convocatòria o alguna cosa així. I
jo dic, això que si entro com llegís més i dic, però com és possible, això és el meu poble. O sigui, Vilafranca té 2.000 habitants, és un poble com qualsevol altre, t'interessa d'absolutament tot el que passe. I jo, com? No m'he enterat d'això, una convocatòria per un espai d'art al poble? Això quan ha passat, parlarem amb Marimama. Tu saps algo d'això? No sé què. Parlant en Anna Querol, la tècnica de cultura del poble. Tu saps algo d'això? Ai, pues no sé. I li vaig enviar un mail que li vaig enviar. Envíame com un text de qui eres i ens reunim un dia, no sé què, jo. I soc de Vilafranca. I vam quedar y ya está. Yo hice una pequeña convocatoria a artistas interesados en la Politécnica de Valencia. Les invité a que vinieran a ayudar a lo que se nos ocurriera. Y de ahí respondieron varios de tú y otra gente. És que sí, és que això de la no comunicació entre... És que ja no és ni entre pobles, és que dins del mateix poble és que no me vaig enterar de que estava passant això. Porque tenemos recursos al lado, pero digo que peco de ser un poco más urbanita de lo que quiero reconocer. Entonces yo no se me ocurrió nada mejor que invitar al Departamento de Bellas Artes de la Politécnica a colaborar y participar en mi primera iniciativa Vilafranca. Y entonces sí, peco de esto. Entonces tengo que fijarme más en Benasal, en Cuya, en Vilafranca y así. Claro. Bueno, yo creo que hi ha una qüestió super interessant allí. Una qüestió, per exemple, és que per part de la institució, d'alguna manera, tindria que reconèixer quan t'entra una... o quan se postula per a governar o per a dirigir una institució, les comissions són importantíssimes. Una comissió de treball amb un àmbit específic en el que estigui representat una certa gent, no dic qui tinga que ser, però això hauria de ser una pràctica normalitzada. No tenim una resposta, no tenim un tècnic de cultura, munta una comissió i la dota econòmicament. N'hi ha que dotar econòmicament d'aquestes coses. Ja sé que és complicat, o sigui, però per lo que se vol és complicat. A mi tots són peros. El circuit cultural, después de haber funcionat un any, enguany els tècnics no lo veien. Clar, és que, per exemple, quan el territori se sent orfe d'aquest tipus de representativitat, si a nivell institucional, espais institucionals a l'ús tenen els seus recursos, espais privats ja tenen les seves xarxes, després la gent també a vegades necessita els seus espais reals i potser no són els mateixos. Vull dir, l'expressió artística, la necessitat d'una societat per expressar-se és diversa. No solament va canalitzada perquè n'hi hagi a Vilafamés un museu, no vol dir que tota la gent de Vilafamés vagi a pensar que l'únic espai de representació social a nivell de pràctica artística és el museu. No, és impossible. És fonamental que no desaparegui el Museu de Vilafamés, que és una pedra i una fita importantíssima. N'hi ha que democratitzar el museu, n'hi ha que portar-ho a territoris que exploren una altra manera de relacionar-se i d'ocupar aquests espais, perquè en definitiva, si alguna cosa ha portat tot aquest tipus de convulsions socials, des de la pandèmia, 15M, crisis polítiques, econòmiques, etc., és que la gent mira cap a un altre lloc. Mira cap a un altre lloc. Només que hi ha que veure la quantitat de museus que a hores d'ara es gasten un munt de diners en programacions de concerts. Necessiten rentabilitzar les seves polítiques culturals muntant concerts. I a hores d'ara, la majoria d'espais culturals vinculats a les arts visuals, més d'un 40%, nosaltres acabem de fer un estudi, jo estic representant de l'Associació d'Artistes de València i Castelló, nosaltres hem fet un estudi en el que la majoria se gasten una gran part de diners solament en concerts. Algo mal estem fent. Algo mal estem fent quan estem parlant de arts visuals. Si per a promocionar, per a mostrar la relació amb el que és la pràctica artística des d'uns espais o des d'unes polítiques concretes, sempre tenen que recórrer al festival, malo. Malo perquè estem d'alguna manera evitant fer política. O sigui, política vol dir
com pot ser que estiguen desapareixent hores de dibuix i de pràctiques artístiques en els instituts. I així ningú diu res, com a societat, que no diga res, que desaparega la filosofia i no passa res. Normal que la gent no vagi a fer res. Val que fem molta incidència en portar els nanos als centres, que tot això fa molta feina, la veritat que fa molta feina. Però si queda sempre en un voluntarisme, doncs generem un programa, comissió política, assignació pressupostària i un programa d'activitats per a 3 anys, amb un conveni que se va dic jo. És que per mi és molt fàcil. La Diputació, per exemple, de Barcelona, de Tarragona, té uns programes. Ahí nos miren molts. Però n'hi ha que mirar models, per a criticar els nostres. Sí, totalment. Sí, jo m'he llegit molt, comparant molt en altres diputacions. Perquè l'altre que ens queda és que les grans institucions, com està passant en alguns casos, vinguen, per exemple, del Cap i Casal, a muntar-nos la seva institució, el seu model, així, com de vegades passa de Castelló cap a fora. Entonces, el lligam, no tinc aquesta sensació de vegades. Per exemple, ara l'IBAM ha començat a fer coses així, però no s'ha sentat amb ningú del context de la gent. S'ha sentat a parlar amb nosaltres, s'ha parlat amb ningú, ha tingut alguna reunió per a parlar d'aixes coses, ningú. De la gent que està fent una pràctica artística, normalment no s'ha sentat. A mi em pareix molt bé el que fa l'IBAM, no tinc res en contra, però, per exemple, critique les formes. No pot ser que un IBAM, que és de tot el territori, específicament, solament vulgui extraure perquè ara està de moda ser rural. Està de moda ser rural perquè venen diners d'Europa, igual que fa 8 anys era la tecnologia i tothom volia tindre una pàgina web. Ara sembla que tothom té que relacionar-se amb el rural. Com vegeu això? Eso de que está de moda ser rural, sí, es cierto, pero mi temor es que nos convertamos las zonas rurales en parques temáticos rurales para los urbanitas, que no puede ser que primero las personas que viven en esas rurales, esos tienen que ser sus prioridades, sus necesidades han de ser prioritarias. No puede ser que nos acoplemos a lo que se espera de nosotros las personas que viven en las zonas rurales, zonas urbanas, porque vienen la gran mayoría a estar de paso, a lo mejor sí que invierten y se agradece que invierten en arreglar una casa, pero luego vienen a lo mejor 2 semanas en julio o lo prestan. Pero sí, estamos de moda, pero no es suficiente. Hay que ver de qué manera estamos de moda. Com ho viu Benassal, això? Perquè vosaltres esteu d'alguna manera estructurant un producte... Esteu muntant un producte, no? D'aquest recurs, d'aquesta sessió, esteu muntant com un producte, no? Turístic i això. Valoreu la repercussió d'això, com ho trobeu? Perquè anar al col·le està molt bé, però més enllà d'això. Clar, el problema és que acabem de començar. Acabem de començar en pillar la pandèmia i ens ha costat. Aleshores, estem pensant en com atraure a més visitants. I, clar, la idea molt bona és forjar vincles amb els altres museus. Però el problema de fons, com a dir, és el món rural, que si la ruralitat està de moda, però el gent és urbana. Les comoditats són urbanes, són urbanites. Clar, i també molta vegada hi ha el problema del canvi de mentalitat dins del propi poble. Perquè, clar, Benassal és un poble relativament gran. Són més de 1.000 habitants. Poco más. Però ja que el de l'IBAM són en pobles de menys de 99 habitants. És que es diu Ruta 99. Però això no és de l'IBAM, és de Avant. Sí, però ahí s'ha apuntat l'IBAM. Sí. I que és la veritat és que jo no sé per què Castelló no contesta a aquest tipus de programes. No ho sé, Solamente con curiosidad, ¿cuántos sois en el país? Habitantes, 1.700, Y vosotros estáis en el municipio, en el territorio. Sí, en el término. Nosotros estamos en medio de la montaña y de la
Las 4 vacías que tenemos alrededor, que están vinculadas también a la galería. Sí, Villafranca sí que es grandecita, entonces son los 2.100. Sí. Però és a dir, 1.000, poc més de 1.000, però això són sensats, després en realitat són 800. Clar, i després està el problema que la gent se fa major. No hi ha aquest esperit emprenedor perquè clar, no sols s'ha de treure gent a l'art, als espais d'art, sinó després la complementaritat. És a dir, que els oferisses hotels, els oferisses lloc per a estar, per a menjar, entreteniment, altres tipus d'entreteniment, i això és un problema d'emprenedoria, que no... Hi ha que canviar el xip, i fa falta gent jove, i això és un problema. Bueno, igual más que gente joven, igual es partir desde educar, ¿no? A partir de llevar una concienciación de lo importante que es la cultura, lo importante que son las artes, y sobre todo para acercar hay que ir a ellos y que ellos sean parte y vínculo de lo que se está haciendo y sean también protagonistas. Yo creo que esa parte es muy importante, como lo que realiza en la galería, ¿no? Que todo alrededor se involucre en lo que se está haciendo y que sea también parte de ellos. Y yo creo que es una parte de concienciar y que también desde la Diputación se puede ir trabajando en recursos, en pequeños, como lo que hablaba, para generar esa comisión y ver esas necesidades y ver desde cómo se puede empezar desde la base, desde abajo, para empezar a educar, a concienciar y a acercar, ¿no? Que yo creo que es una parte muy, muy importante, ¿no? Y cuidar lo que uno tiene. No, sí, això s'ha intentat que com a mínim els xiquets i les famílies estiguin conscienciats d'allò que tenen, però clar, totes leen, també falta un recolzament no sols des de les famílies, sinó de tot el poble, des de les institucions públiques que ho tenen ple recolzament, sinó també des dels privats, tot el que envolta l'activitat turística cultural. Clar, estic parlant des del punt de vista com a tècnic turístic, però clar, pot ser un motor per a l'economia local i dels voltants. Yo tengo una pregunta para el moderador. Sí, ¿cómo se democratiza un museo? ¿Cómo se democratiza un museo? ¿Te tinc que respondre jo? Sí, puesto que tú has escogido. Pues, per exemple, se democratitza un museu pues, que hi hagi una convocatòria pública per a la seva direcció, en la que, per exemple, el que són els membres que elegeixen aquesta direcció siguin elegits per les associacions professionals associades, per a l'àmbit acadèmic i per l'administració pública que està fent aquesta convocatòria. Això és una fórmula que li diem la fórmula del 33, que tu m'has escoltat parlar molt d'ella moltes vegades. Això està dins del manual de bones pràctiques del que és l'àmbit de les bones pràctiques a nivell d'arts visuals i en alguns casos no s'ha vist. Per exemple, actualment nosaltres, com a associació d'artistes, hem sigut un poquet els que hem precipitat que així una nova direcció a lo que és l'EAC de Castelló. L'EAC de Castelló ha sigut un dispositiu pensat per a una ciutat contemporània, moderna, parametritzada en uns valors de ciutadania, per a mi, ja obsolets. Se va crear això allí i se tenia que donar una resposta, després se va quedar paralitzat per molts problemes. Un lío. Molts problemes, perquè quan se fa, per exemple, quan se dirigeix, quan se fa una direcció, per exemple, a mi m'agrada molt, per exemple, que hi hagi un director artístic. Una cosa és un director i l'altra cosa és un director artístic. Hi ha una sèrie de fenomenologies dins del que és un dispositiu artístic que normalment no se contempla, no és el mateix la direcció i la coordinació general d'un projecte que la direcció artística, no té res que veure. Per exemple, està molt bé que hi hagi més directors artístics, però que no sigui una plaça funcionarial, que hauria de ser una qüestió de projecte, un projecte que durarà 3-4 anys, que estigui clar, que tots sabem el que passa per a poder analitzar, criticar en el bon sentit i portar a terme una discussió formal sobre això, a veure què ens ha portat i qui no. A mi, per exemple, l'existència de l'estament em pareix espectacular. O sigui, que el propi museu hagi sigut capaç, amb la voluntat de Vicent, d'arrencar i canviar la fisonomia, perquè si no la fisonomia del poble no veràs
a veure si la mateixa, me pareix que ja el museu ja està més que justificat. ¿no? Sí, claro, bueno, esa podría ser una de las... Yo creía que ibas por otro lado, decir eso, al hablar de la democratización de los museos. Pero en cualquier caso, fíjate, todas las personas que estamos aquí representando centros de arte, bueno, a mí sí me dijeron por dirección de un concurso y tal, que igual, y lo dijeron los artistas, porque el Museo Vilafamés es así. Pero son iniciativas privadas de gente privada, digamos que no solo son museos, la democratización del arte no son museos, sino a ellos, entre comillas, no les ha elegido nadie, son ellos quienes han fundado el museo y que, al igual que en principio, el Museo Vilafamés es fundado por Vicente Aguilera Cerro, que es el director, y cómo puede eso movilizar, o sea, casi desde lo privado. Mira, el Vilafamés, yo me emocioné, había una foto donde habían dos compañeras, una de ellas pintora y otra de ellas había estudiado Bellas Artes, y en una exposición que ellas montaron dijeron: yo he estudiado Bellas Artes porque el Museo nació en el pueblo, y lo he pintado porque el Museo nació en el pueblo. Claro, una cosa es los centros, como digamos, más de iniciativa individual o privada, como los vuestros, otras son los museos actualmente, como puede ser los centros artísticos, como LEA o el IBAM. Otra cosa es el Museo Vilafamés antes y ahora también. Pero yo creía que cuando hablabas era como de actividades y eso, lo que has dicho de cómo se democratiza a través de las actividades. Juan, has comentado lo de que se hacen muchos conciertos. Nosotros todavía hemos hecho, pero lo haremos, porque a mí, yo qué sé, también me parece que llevar a la gente por otra cosa y luego de pasar en la sala, pues no está mal. No hemos celebrado el Día de los Museos así, lo hemos celebrado pintando. Sí. Lo hemos celebrado pintando, que ha sido muy bonito, Pero... No, son qüestions complexes, no? Cada un va a comet i xerriba ràpida. Volia comentar-vos que, per exemple, l'EAC de Castelló, nosaltres estarem en l'Institut Valencià de Cultura, li hem pegat moltes voltes per a que traguera una licitació, perquè vam estudiar 20.000 vegades que no hi havia altra opció que la licitació. Nosaltres, per exemple, hem tingut problemes en certs sectors de l'àmbit professional del món de l'art, perquè considerem que això era privatitzar l'EAC de Castelló. La qüestió és que l'EAC de Castelló torna a funcionar, està obert, i una altra vegada la idea és que cada vegada que se munta un aparatatge d'aquestes característiques de que portar un funcionari al front, a mi em pareix molt feble. La democratització d'activitats, jo crec que ells han mostrat moltes maneres de fer en pràctica. El desconcert me pareix molt bé, a mi no, personalment, me pareix molt bé, però que sigui part de la programació, més del 40% no me pareix bé. Perquè si no és els diners que vagin per un altre canal, o sigui, uno quan està treballant temes visuals té que estar explorant sobre arts visuals, investigant, promocionant o produint. Això és una de les qüestions a les que tots sempre hem d'enfrontar-nos, i sobretot des de la valentia del model. Jo crec que està molt ben triat la gent que esteu així, perquè mostra el complex que és acometre allò que està passant, perquè allò que està passant sempre va per davant del que són les estructures. El museu sempre va per darrere, no sabia, sempre, per la seva pròpia estructura, perquè té guàrdies de seguretat, té una assegurança, perquè per parlar amb tu vas 2 dies a la setmana, no és una crítica, però vull dir que tu tens uns horaris. És molt difícil, l'estructura d'un museu sempre és molt complexa. Jo no estic fent una crítica per destruir això, sinó perquè n'hi ha que millorar aquestes fórmules. Per què? Perquè l'activitat i la pràctica artística amb la relació de la vida real demanda ja unes altres coses. Està en un altre lloc. Per exemple, mi mateixa s'està fent l'EAC de Castelló, crec que coincideix a la mateixa hora, una quantitat de gent que està fent publicacions vinculades al món de l'art. Jo crec que això és important. Tot i ser entramat, pareix que no passa res, pareix que tot està mort, però realment està tot superviu. Però pareix que de vegades tu no estàs en el lloc que toca. Tu estàs potser soportant aquesta estructura sense voler. No vos he portat un llibre, i vaig a callar ja, no vos he portat un llibre, nosaltres acabem de fer un estudi per valorar
quina incidència en els pressupostos que hi ha directament des de l'àmbit de la cultura al món de les arts visuals que va directament i ho incideix directament en el que és la producció artística. Això és un altre dels temes. Perquè així se les aporten els guàrdies jurats, l'assegurança, les direccions, els assistents, etc. En canvi, de l'artista se'n troba al perol. No tenim mai un recurs. Si vos dic que no arriba a l'1,4 del 7% que se dedica a lo que és cultura, doncs jo crec que directament això està dient molt i nosaltres hem analitzat el vostre museu també, vam fer una entrevista i està tot un poquet explicat una mica ahir. Jo crec que hem de normalitzar això, hem de normalitzar, tornar a repensar el que és un museu, tornar a pensar el que és un centre d'activitat artística, cultural, que interveneixi en les arts visuals i arts modernes. Hi ha que repensar això. El model de les galeries també és un model que és complex. Jo crec que estem en un moment interessantíssim, si no veiem ja fa 5 anys, estem en un moment interessantíssim per a repensar-ho i ajudar-vos a vosaltres també a repensar les polítiques. Però mira, per exemple, No, solamente dije, yo no voy 2 días a la semana al Museo del Flamenco. Ya te dije que no era una crítica directa. He posado un ejemplo. Espera. No voy 2 días a la semana, voy siempre que puedo y en mi tarjeta de visita, por eso me río, en vez de tener el teléfono del museo, la tarjeta de visita tengo mi teléfono móvil. O sea que es muy fácil encontrarme. Pero eso es precariedad. Siempre que no voy a clase, Però això és precarietat. intento estar en el museo. Però això és precarietat i això n'hi ha que denunciar. no, jo volia, per exemple, quan ens vam plantejar el tema de fer una compra d'art en una convocatòria pública, una altra de les idees que teníem era poder treure alguna forma d'estances o fer algun tipus de beca per a intervenció i secretaria. I és com que te pegues en una paret, no sé si aquesta paret la tombaries, en ells no es tombes, quan te diuen que no, és que no, i és impossible, i és que no, i és que no, i és que no. I de fet, queda una pata del reliu les aures, que a veure si l'acabem de poder fer ara aquella... Perquè és que la sala del costat, com també no podia pujar més enllà a fer les subvencions i coses aquestes, teníem ocupat aquesta sala del costat i bueno, a veure si està una pata que ens queda per desenvolupar, podem també fer alguna activitat més, però que tot costa, vull dir, i la visió, de tindre una visió més global de les coses, no? Això és un exemple que no, per un paral·lelisme, no? Jo soc de Càlix, el meu poble és de 2.000 habitants, un poc més, però tenim un handicap que estem al costat de la playa, és a dir, Càlix, Vinaròs, Benicarló, Penyíscola. Imaginem-vos l'abanico de possibilitats que té la gent a soles 10 quilòmetres del poble. Nosaltres vam crear un grup de lectura antes de la pandèmia, que ara mateix al grup de lectura devem ser unes 50 persones, que està molt bé. De les 50 persones n'hi ha 42 dones, 8 homes, també per això, i ara hem començat a crear el club de lectura juvenil, que ens pensàvem que no anava a tindre, no sé, recorregut més que els fills d'alguns companys regidors i algun xiquet més. Ara mateix al club de lectura infantil tenim ja 27 xiquets. I és perquè hem vist que durant 2 anys hem anat fent activitats i veus que el que parlàveu antes d'educar la gent, jo crec que això és molt important i ahir sí que tenim que veure com podem arribar per educar a la gent, perquè és important crear hàbits, uns hàbits d'anar als museus, d'anar al teatre i sortir de... Jo al meu poble vaig escoltar un concert de la banda de música, que està molt bé, a mi m'exifren, però hi ha més vida, no?, a part, i també veure com se pot arribar i això és complicat i moltes vegades tu voldries fer-ho, però o no tens recursos econòmics, antes de 0,4, doncs encara m'apareix molt, però les vegades són tècnics que no tens ni el lloc, ni l'espai, ni els
tècnics d'habilitat per poder-ho fer. Però bueno, que d'aquí sí que sortirà una reunió de... Voleu preguntar alguna cosa? Sí. Ai, no sé, bueno, primer gràcies, que ha sigut molt interessant, la veritat. No sé, és que s'han parlat com moltes coses, ha sigut molt complex això, la veritat, i entonces com que se m'han oblidat moltes coses de les que volia dir, no us vaig a mentir, però bueno. Lo primer que sí que volia preguntar és sobre el museu, la Casa Museu de Benassal, que o sigui, que veient les imatges i això, quina és la narrativa del museu? O sigui, tu entres i què te trobes? Perquè per les imatges donava un poc o sigui, a mi me dona la sensació que era quasi que museu etnològic però com antic, saps, d'entrar, trobar les coses com estan i ja està. O sigui, per exemple, hi ha una museografia definida... Sí, està organitzat per sales. Alrededor, quan entres, clar, és una casa particular dels propis artistes. Alrededor tens hi ha vídeos que conten un poc la vida de Teresa Pascual, també de Jesús Pascual i de Maite. De fet, Maite se presenta. Després, en la mateixa sala tens la secció del que serien dibuixos a plumilla de Teresa Pascual, en la seva visió, com representava el poble de Benassal. Aleshores, la importància que té és com a testimoni gràfic, sobretot en molts edificis que ja han desaparegut a causa de la guerra, a causa del pas del temps. Després, trobem fotografies colorejades en una altra sala de Jesús Pascual. Passem a una sala de festa, o diguem que està dedicada a la festa, amb quadres de Teresa, i també estan les titelles i els gegants escabuts que van crear Maite i el seu fill. La família és qui va introduir els gegants escabuts a Benassal en els anys 80. Per a les festes. Trobem també un audiovisual que tracta també de la festa de Sant Cristòfol, tot narrat per Enric Barrera, que va faltar alguns anys fa. Després passem al jardí, que és molt bonic, a part del paviment decorat, i passem a l'estudi. L'estudi on pintava Maite Miralles, la reproducció del que seria el cavallet, quadres seus. Veiem aquí la diferència entre l'estil de Teresa Pascual i de Maite, la filla. Què haurà passat, per exemple, si hagués hagut 3 idees en el poble? Ai, això ja és més complicat perquè normalment solem utilitzar el que és l'espai del Forn d'Art com a espai expositiu d'obres d'art, perquè després existís la Casa de la Cultura, que està gestionada parcialment per la Diputació de Castelló, però per algun motiu no s'arriba a un bon diàleg. No sé per què. Aleshores, hi ha un problema que és un espai infrautilitzat per a exposar o per a tema cultural a Benassal. Vale, no sé, és que això, no sé, faltaria anar a veure'l, però com que crec que teniu, o sigui, has plantejat tantes moltes temàtiques i ara també, que jo crec que te donem per fer com una museografia molt més rica, o sigui, tant com a habitant del poble com a persona que després anirà a veure, no ho sé. És una observació, ja està. I després, o sigui, com ja no me'n recordo molt de les coses, sí que volia preguntar-vos d'ací, o sigui, perquè, per exemple, en el cas del Museu de Vilafamés, no? O sigui, no sé com és en l'actualitat ni res, però crec que l'impacte en la població que ha tingut en els primers 25 anys i que potser ha pogut tindre en els 25 posteriors, o sigui, els 25 posteriors, potser no té punt de comparació en els 25 primers de dir s'han habitat 80 vivendes, s'han portat així artistes, s'està donant obra, està tenint aquesta col·laboració en el Museu Isabel Allende, o no? Salvador Allende, perdona, disculpa. O sigui, no sé, com a
permeabilitat en el poble llevat d'estar didàctica a lo millor, però no en el teu espai, sinó com que a lo millor en tots, tant com en una galeria convencional en No Cuba. t'acabo d'entendre, perdona. O sigui, que la meva pregunta és, d'ací 5 anys, què voldríeu que passara en el vostre espai i quina creu que és la permeabilitat? Sí. No, pero es que... D'ací 5 anys com veu que... ¿Qué pasa lo que está pasando ahora Es mismo? que lo que es el de conexión. Es que a lo millor del MACBA el lo que coneix totes les activitats complementàries a part, vull dir que el MACBA el que passa que fa una tasca també molt de tallers per xiquets i entonces això fa que també tinguin ahí... Sí, però no m'estava referint exactament a activitat artística de museu, no ja del Museu de Vilafamés, sinó de qualsevol. Per exemple, en els primers 25 anys va aconseguir tindre un impacte no només en l'àmbit artístic, sinó en tots els àmbits de la societat, o sigui, va tindre un impacte econòmic, demogràfic, i ahí sí que hi havia una xarxa, però ja internacional, saps? O sigui, i que, no sé, i a lo millor tinc aquesta percepció de que a lo millor l'impacte d'unes institucions artístiques s'ha quedat com en volem didàctica i ja està, i volem públics, però aquests públics no van existir perquè la realitat del context rural és que nosaltres, la gent jove, o la gent que... O sigui, jo penso que el públic de l'art contemporani, a no ser que se replantege, és persones en una formació específica que s'aconsegueix en les ciutats i que és molt poc probable que torni al poble. A no ser que sigui com a turista, i jo, per exemple, com a turista, a lo millor veuré una exposició de la persona local que tenia aquesta producció artística fa 70 anys, a no ser que m'aporti una altra narrativa, pues a lo millor... Entonces, com que a lo millor divagam molt, però... Sí, bueno, jo te puc contestar una miqueta des del punt, vamos, des del nostre cas, no? Perquè, bueno, almenys desde el Museo de Vilafamés sí que lo que hemos intentado es las actividades de están fantásticas, es lo que además mueve porque vienen de todo el país, ¿no? Pero en cualquier caso sí que hemos intentado una política de que se nos conozca fuera y de hecho, bueno, lo primero que hicimos fue que los 3 lugares, digamos, más emblemáticos del País Valenciano, ¿no? Pues tuvieran exposiciones nuestras. Y luego también hicimos un circuito que intentamos recuperaremos con exposiciones del museo, pero sobre todo te voy a decir una cosa, que la gente tenga ganas de volver a traer obras al Museo de Vilafamés. Y eso se ha conseguido, Se ha conseguido, bueno, pues también muchas, pues gracias al tiempo que tenemos en el museo, porque el museo no trabajo yo mi trabajo en la universidad y trabajo los días que puedo trabajar, evidentemente, ¿no? En el museo, digamos que ejerzo la dirección, pero tenemos un equipo además encabezado por Rafael, que trabaja también en la Feria Marte. Hemos podido establecer unas relaciones nacionales e internacionales que nos permiten que tener obra, que hubiera sido impensable tener obra de Baselich, hubiera sido impensable en Escenario, ¿no? Entonces, el que ve a la gente y se sorprenda que lo primero que encuentra ahí es un joven, o que de repente en mi caso, o un huracán, claro, pues entonces, claro que lo estamos trabajando eso, lo estamos trabajando porque somos perfectamente conscientes de que el Museo de Vilafamés fue ese gran inicio brutal, ¿no? Porque además no había nada, era lo primero, ¿no? Y luego, claro, hubo unos años que también por cuestiones personales, te voy a decir, en los museos también las cuestiones personales pues a veces funcionan. Si una persona cae enferma y está muchos años enferma, es así. Luego pues se ha vuelto, lo hemos podido volver a intentar hacer ese proceso de internacionalización, de que vuelva a estar allí, y yo creo que lo estamos consiguiendo, pero yo también creo mucho en cómo se moviliza el pueblo. Pues ahora para los museos que hemos hecho, pues se ha pintado en el museo, hemos plantado un árbol, una estructura de árbol, ¿no? Pero un poco como simbólico también, ¿no? Y estamos haciendo una exposición fotográfica también del pueblo y de la iglesia, o sea, que una cosa no quita la otra. Es fundamental. Todo lo contrario, todo lo contrario. Cuando una persona, pues a lo mejor artistas estupendos que tenemos de la zona, pero ve que están también con otra persona, con otro artista, claro que tiene un internacional, ¿no? Y ese internacional no le molesta para nada estar con todo lo contrario también.
¿sabes? Porque los mejores artistas son aquellos que les gusta también compartir y dicen, si han elegido a este artista, aunque sea poco conocido, ¿por qué será? Porque tenemos un criterio también para que venga la gente, ¿no? Yo no creo que lo internacional está venido con lo local, sino todo lo contrario. Y aquí, claro, fíjate, es un ejemplo que estáis en el caso también, ¿no? Sí, no, yo creo que de alguna manera, yo creo que tienen que atender un poc de vegades a este tipo de qüestions, i és que a qui va dirigir, saps? Perquè, clar, una qüestió si és una trama turística, va dirigit a un tipus de persona molt específica, i igual hi té a veure un Basèlitz, que li té igual a veure a un Guerrero, que li té igual, és que li té igual, té una mirada perduda, va a entretindre's, després va a ser menjar un tros de carn, de corder de la zona, i no sé què, que no tiene res en contra, me parece muy bien. Pero si le ayuda a no pasa nada. Me parece que no, que me pareix molt bé, però no puguem obviar això que els fills de Vilafamés que han estudiat Belles Arts estan demandant una altra cosa. A nosaltres ens ha passat fa poc en unes jornades que hem fet amb la Universitat Jaume I, amb alumnes que estan a punt de ser llicenciats com a mestres, que van ser segurament els mestres dels pobles de l'interior, en els que els hem començat a parlar de les pràctiques, dels moviments, de les corrents, de les propostes artístiques actuals, i han flipat en colors perquè només que coneixen a Picasso. És que només que coneixen a Picasso i en puntilles. I en puntilles. Los humanidades no, perdona que te diga. I en puntilles. Perdona, però això te digo que és així. Yo te digo que magisterio te sale. En general és així. En general és així. En general és així. Jo te dic per experiència, perquè te l'estic contant, que no fan ni 3 mesos. Ni 3 mesos que no sé con quién estaría esa redonda, pero yo diría que no era una redonda, sino que estaba en 100 alumnes, 100 alumnes de magisteri. I, claro, ahí estem fallant en coses. El que jo me vaig donar compte ahir, per exemple, és que, per exemple, la gent dels pobles no és la gent que viu solament als pobles, sinó són fills dels pobles, de primera o de segona generació, que són els que d'alguna manera, quan diguem, és que s'està despoblant el territori, saps? Clar, està despoblant-se també perquè l'única resposta que donem a nivell institucional moltes voltes és gentrificar i donar una vessant patrimonialista, mira, això és això, perquè vinguin els demés a veure-nos així, però no qüestionem, no generem discursos contemporanis que vagin més enllà. Això és el que jo de vegades m'agradaria, i veig que algunes de les propostes sí que intenten fer aquest tipus d'història, i és que n'hi ha que ser valent, fins i tot en la pròpia estructura, no? Vull dir, tenim que malintonar-nos i enriquir-nos d'alguna manera de la diferència, però intentar des d'un dispositiu permeable. El que no val és crear una estructura amurallada que impedisca el trono d'algú. N'hi ha que permeabilitzar les coses, n'hi ha que permetre que les coses passen. I estic segur... Y es lo que todos los que estamos aquí creo que estamos intentando. Això és la voluntat, això és la voluntat. Y creo que se logra. A nosotros ya también vienen a hacer prácticas estudiantes en la universidad. Sí, bueno, en práctica podemos hablar de otra cosa. Bueno, si quieres hablamos, pero el que los estudiantes de Vilafamés quieran hacer prácticas en el Museo de Vilafamés, pues está muy bien. Y yo espero que personalmente me ha gustado mucho que vengas porque la idea esta la hecho de que tú hayas visto en tu pueblo algo que se mueva también y que tú a lo mejor en un futuro pues puedas allí tener un puesto de trabajo o algo parecido o una colaboración como tienen personas de Vilafamés en el museo. Lo que está claro, Rafa, es que lo del despoblamiento, porque al fin y al cabo nos preocupa mucho a la gran mayoría de los pueblos en el interior de Castilla. Se lucha desde dos vertientes. Es una lección que me explicaron recién llegada a Villafranca. Que lo primero está muy bien que hagas cosas así, textual me lo dijeron, que traiga gente de fuera.
pero nuestro primer problema es retener La los gente del habitantes. Entonces, si tú no velas a la población local, ¿qué importa? ¿Qué importa? Porque si no hay población que vive adentro, pues no va a haber pueblo para que venga gente de fuera. Entonces tenemos que tener las prioridades muy claras. Sí, sí. Bueno, lo de entrada, pues ya árboles, gracias, pero me parece que esta es una conversa súper interesante, súper provechosa. De fet, me permete el luxe de gravar-la perquè n'hi havia moltes coses que prenen nota que si prenen notes com el teatre. Sempre vam veure que estava a la càmera, no feia falta. Ja, enfrentant, no? Sí que m'agradaria, en algú s'ha comentat, no? Que també han reforçat, una associació cultural en la que treballem molt els projectes de participació ciutadana, de cooperació, de sinergies entre diferents col·lectius, diferents àmbits, i sí que el que he notat és primer, en les propostes impressionants, una valentia de voler posar en marxa els projectes en sitios que sabem que no se diu això, lo complicat que és en totes les vessants de la cultura, no? Esta no va a ser una excepció, inclús a posar la casa particular d'una persona per a poder tirar endavant, no? Sí que el que he vist és una fotofixa, és una activitat reflexe de lo que es veu dels diferents àmbits de la societat i, clar, els creadors de cultura, en aquest cas la cultura visual o plàstica, no deixa de ser un fidel reflexe de com interpreta la realitat social, no? I sí que és cert, les notes que he pres, és una frase que no se m'oblide, no? I he dit, bueno, hem de treballar en un projecte perquè al final el govern s'ho mete en 5 paraules, que és gestió del territori i resiliència. O sigui, jo m'he quedat en això, sí que sé que ja ho desenvoluparem en aquesta activitat, però al final tot passa en els diferents àmbits de lo mateix, que la mà dreta no és el que fa la mà esquerra, és una banda. Per un sistema capitalista, el tema de la competitivitat i concurrència competitiva, que així totes saben perfectament de parlar, també saben les dificultats que genera això i el canviar el xip, aquesta possibilitat de la que tots parlen un moment, de generar les sinergies perquè no estem competint, que això ho ha explicat molt bé el projecte de la FAMES, de Vilafranca, de que no competim, de que no estem competint, el que estem fent és generar les sinergies que puguem fer un treball col·laboratiu, tota la seva transversalitat. I també és un tipus de reflexe en quant a l'administració pública, jo tinc una dificultat de conèixer l'administració pública des de dins, uns anys, i com la resposta que ve des de lo públic, des de lo polític, institucional, des de les institucions, sempre va, és com en la part judicial, sempre va per darrere de les circumstàncies. Em costa molt avançar sin ni conya i estar al mateix nivell ja li costa. És complicat, conec les estructures per dins, també existeixen, podem, en la situació podem trobar fórmules per a poder resoldre aquests problemes. N'hi ha coses molt senzilles que crec que algú ha comentat, el tema dels consells de participació, consells culturals, en aquest cas, segons l'àmbit que siga, i també la importància de creure els projectes, és que volia fer una maqueta com a diputada, de la importància de que s'hi pugui creure de tot l'àmbit institucional que els projectes, la vida no se pot passar per caixa cada 4 anys, la vida té una durada més llarga i les inversions no han de tenir una contraprestació, una resposta que s'hi pugui visualitzar en un resum de nosaltres. Un edifici és edifici, concretament, un altre edifici en 4 anys pot estar muntat, una piscina, no sé què, és un edifici que és una qüestió molt tangible, però quan parlem de com se generen les relacions humanes, és això que des de l'art s'intenta explicar, reflexionar i reqüestionar en moltes ocasions, evidentment en 4 anys no hi ha temps suficient. Aleshores, què passa? Que sempre acaba sent una de les assignatures pendents. I sí que seria important reivindicar que quan se parla de tots els àmbits de la gestió del territori, parlar de l'interior des dels urbanistes és molt fàcil, i això del parc temàtic, que també ho he comentat, les coses no volen ser un parc temàtic, no volen ser això de Truman, no és això. I aleshores sí que seria interessant en generar aquesta voluntat institucional per a poder fer-ho. Necessitem més recursos, a mi quan se parlen dels
Ara, perdó, vaig acabar un poc de la institució, quan se parla d'això romanes de tesoreria i aquests superàvits, i jo dic, no pot ser. O sigui, una administració no hauria tenir superàvit mai de la vida. Mai de la vida, no? O sigui, un pressupost hauria estar saldat a zero. Està bé que tingués un mataràs, perquè en la vida el que podem ser coses que pot donar. També és cert que en el tema de pandèmia passen moltíssimes coses, però no per això els interessos dels administracions públics han sigut molt inferiors. La despesa sí, ha sigut superior, però sí, això és notat. I la despesa s'ha aconseguit en àmbits, perquè hi ha hagut moltes partides que s'han mobilitzat perquè han de fer moltes activitats que s'han generat uns superàvits brutals en alguns àmbits que després podrien anar a altres que tenen un major recorregut de més de 4 anys, digues la cultura, i a millor no ha sigut el cas. Sí que ha hagut algun projecte equivalent al que va ser el catàleg de la Diputació, que posa en valor, però al final el que volia dir tot això és que és necessari que l'administració pública tingui, les institucions tinguin una major visió, que no sigui capaç de desenvolupar plans que després, si n'hi ha problemes tècnics, també són els polítics que fan les lleis, també poden modificar per a flexibilitzar algunes coses, però també són els polítics que poden buscar altres fórmules per a posar-los a terme. El tema de la gestió d'aquest espai, que siga pública o privada, aquesta gestió, podria tenir un gran debat, podria ser molt interessant, però en aquests moments una fórmula que s'ha trobat, mitjançant una conferència cooperativa, està donant el resultat i poden estar separant d'aquest tema, reflexionant i generant propostes. Aleshores, les fórmules animar a l'administració a que no vegi com un objectiu inalcançable, perquè la foto fixa de la realitat és que hi ha persones molt valentes i persones públiques i persones privades molt valentes que tenen davant una sèrie de projectes que estan fent el calcul del seu compte i que necessitem una cohesió i una coordinació. Això és imprescindible. Aquesta gestió del territori. Gestió del territori no és la gestió de les muntanyes, dels boscos, dels rius. És una gestió global i en el territori també estem els animals, els humans, les persones. I crec que hauríem buscar aquests punts d'equilibri per a poder impulsar i tirar endavant sobretot animar-vos i donar-vos, ja tinc, el de Vilafamés encara tinc algun visitat perquè doncs és un amic meu, L'altre dia vam fer la inauguració de l'exposició que va començar a ell. Però els altres espais, la meitat del món, s'ha creu viu així, però no els conec i no pot ser que quasi les testimons que ho ha coneix i no és la misma gràcies. Molt bé. Pues res, no sé, anem a fer un permú o alguna cosa.